El Llavaneres Caldes d'Estrac ha jugat el dijous al vespre un partit endarrerit al camp del Súria, el tercer classificat de la segona catalana, i ha aconseguit una brillant victòria per la mínima 26-27, recuperant així els 2 punts que els suriencs, els del Bages, s'havien emportat a la primera volta d'aquí de Llavaneres. El partit ha estat, l'equip llavanerenc ha sortit molt mentalitzat, ha sortit fort, bé en defensa i ha mantingut el to durant tot el partit davant un equip que el dissabte havia empatat al camp del líder, l'Oar Gràcia. S'ha mantingut la igualtat durant tot el partit, al descans els locals dominaven de 2, però de seguida a la represa el Llavaneres s'ha igualat al marcador, s'ha arribat a posar per davant i a partir d'allà, més o menys empat, un amunt, ha anat controlant la situació fins al final. I el gol de Sergi Rodríguez, faltant mig minut per acabar, li ha donat un merescut triomf. Ara el Llavaneres està encara en 5è lloc en posició de play-off, d'ascens a primera catalana.